És 24 d'abril i avui toca la fogonada? Ah, no, que és veritat, que ahir va ploure. Doncs anem a disfrutar d'aquesta llegenda de Sant Jordi. Fa molt de temps, molt abans de que existís Caixa Laietana, a Mataró hi havia un drac, bondadós i rialler, que habitava aquestes contrades. Voleu conèixer la història? Doncs seguiu-me! Però també, molt a prop, hi havia un boc, que, gelós del nostre drac, es va tornar perillós i ferotge. ¡Que viene, que viene! ¡Que viene, que viene! Saltava pels balcons de la plaça Xica, segrestant habitants indefensos. Diu la llegenda que un dia, cansat de ser el malvat de la contrada, li va llançar un encanteri al drac. Que comenci el voltafoc. No quedaven engrunes, així els mataronins van decidir entregar una persona cada dia, perquè el drac se la mengés. La primera mataronina era una jove de cor noble i ulls foscos. La família, però, va suplicar que es triés algú altre, però ella va respectar el sorteig i estava disposada a entrar als ullals del drac. El drac, totalment posseït, la va posar al mig de la plaça, se la va mirar i s'hi va acostar. La noia, morta de por, però va esperar ser menjada pel drac. Però en aquell moment es va sentir un soroll des de molt lluny. Des de Can Bruguera baixava cavalcant el jove Sant Jordi. Sant Jordi va clavar l'espasa al boc, que, ferit de mort, va sortir un roser dins seu i li va regalar a la jove noble mataronina. Que comenci el voltafoc. Tot i que amb un dia de retras, però Sant Jordi ha acabat. Ara, Albert, ens veiem a les festes de maig, que aquest any és un any molt especial. Però, Joana, què passa aquest any a les festes de maig? Aquest any l'Anastàsia i la Maria celebren 165 anys.